Vale. Benvinguts, benvingudes a Rere la Cortina, el nou podcast en català. Jo em dic Albert i estic amb el David i amb el Matías. Hola, bona tarda, què tal? No sé, presenteu-vos una mica. Sí. Bueno, aquest matí m'ha dit l'Albert, vols fer un podcast? I ja està, i he vingut, directament. És a dir, és que m'ha dit, primer de tot, m'ha dit, hem de parlar de Camino de los Reyes. Llavors, perfecte. Què et sembla tu, David? Sí, com Has sorgeix. vingut. Així em fa gràcia que hagis vingut quan no estem enlloc. Ah, clar, també és veritat. Sí. T'has hagut a la calle de l'ordinador i l'has obert. No has vingut enlloc. Estem en Xadesma, has d'entendre això, No, més o és menys. más, Estem en món Sí. cognitiu. Bueno, per Vale. posar una mica en context a qui ens estigui escoltant, som tres amics que, ens vam conèixer a la universitat i vam descobrir que ens agradava molt la literatura fantàstica i en concret Brandon Sanderson. Perdó. Perdó. Bueno, i que... Ho pagaré jo. Ui, No sóc. Perdó. No t'ha començar. No. No sé, voleu Sí. explicar com vam parlar de començar el podcast o voleu parlar de la No, nostra... jo crec que la història, tot això de preqüela, és millor... Fer un especial, no? Per més Origin endavant. Story. Sí, més endavant, sí. Primer hem de fer una miqueta més de fonament, sí. Més Clar, de com a Star personatge. Wars. Sí, Star Wars exacte, comencen sí. en media res i després ja fan les preqüeles. Clar. Exacte. Sí. Podem ficar al principi també com a Star Wars tot el lore, que és ideal per una pel·li, no? Sí. Començar llegint la pel·li, no? Sí. I de tant en tant anirem comentant llibres de fantasia, que el David s'haurà llegit perquè jo vaig més lent que ell, Sí, ells van molt és més una ràpids que... Sí, Va. totalment. Sí. I també de tant en tant tocarem l'ocarina, que la tinc aquí amb mi, que m'agrada molt. Perfecte. I potser de tant en tant sona. Doncs què, passem Potser. al tier list de Sí, Camino dels Reyes, vols fer un resum? havíem preparat un tier list per començar a dinamitzar una mica el podcast perquè, com podeu veure, som una mica primerizos. Llavors, Veure no veuen res. sí. Ho preparo per aquí i perquè ho vegin ells. Perfecte. Això dels sons, els efectes dels sons és un perill. Has tancat, eh? Sí, ara em sembla que ho veieu ja. Sí. Sí. Vale, doncs ens hem trobat aquest tier list amb personatges de l'Arxivo de les Tormentes de Brandon Sanderson i potser hauríem de canviar una mica els títols, no? Perquè Sí. l'Aral caca de xul. Ja, pobre l'Aral. Sí. A mi no em desagrada l'Aral, Unpopular opinion. Popular opinion. Sí. Puto amo, pues és caballero del quinto... Sí, idea. o Heraldo potser, o... Bueno, O clar. Heraldo, sí. Però els Heraldos estan una mica locos. Tal. Puto amo és tal. O sigui, hi ha un personatge que directament és la categoria. Oh, clar, Cert. i tinc un problema aquí jo també. No té la A. Mola mogollón o Radiante. És un sim verdad de la... Radiante. És en veritat el final de tot, hòstia, home. Vale, aquí hi ha una altra A. Però està Sí, chévere, jo crec que també està bé, en plan, Està chévere. Sí? Està chévere. Jo posaria aquí portador. Portador. És que és la... Chévere. Merda, no. Da igual. Ojo que te mando los No, abismos. aquí hi ha Hombre de los Puentes. No, Hombre de los Puentes que molen, però... Clar, És que molen, sí, és que me molen. Pues... i aquí posaria una categoria... Cast, no? Sin Potser verdad. directament. Sin verdad, sí, sin verdad. A veure, Però sin verdad de lo que vol significa la sin verdad, no de set, I aquí potser faltaria un...
ojos oscuros. Ojos oscuros. Ojos. És la bèstia. Que aquí som classistes. Exacte. Som full classistes. Vale, doncs comencem. O sigui, què opineu? Aquest sembla que és Amb el- l'Adolin? Adolin, Vale. no? Adolin, Sí, sí. no. Bueno, És la dolència. en el primer Sexual. llibre tampoc és que fa molt, Adolin, realment. És a dir, Clar, què fa? vale. Perquè fins a quin llibre fem? Fem fins a juramentada, perquè aquí el Matías, el burro, no s'ha llegit encara el ritme de la guerra. Clar, sí, millor fins a juramentada, Fem millor, fins sí, a sí. juramentada. Jo Sí. potser faria fins a on t'haguem llegit, però argumentem fins a juramentada. Vale. Vale. Vale, doncs, per exemple, l'Adolin. Jo el posaria entre Radiante o Portador, O sigui, Jo entre Heraldo i Radiante. Hòstia, què dius? sí, Tant? sí. És un puto héroe. O sigui, sobretot en el Clar. quart. Sí. Tu no Vale. el llegeix al quart, però en el quart No, és però un fins al tercer personatge que... també. Sí, el tercer també, però el quart és quan per mi realment dic, Sí, hòstia, aquest desenvolupa personatge és... molt més el quart. Mm. Bueno, Clar, que per la meva perspectiva és portador, potser, i ja. Us fiqueu-lo portador, però per mi jo el ficaria Radiante, però bueno. bueno, es pot canviar. Perquè realment és l'única bona persona, pràcticament. L'única bona persona que hi ha. Aquest és en el... l'arxiu. Elocar, no? Sadeas. No, aquest no... El Sadeas? Sadeas? Ah. Jo hagués dit o sigui, jo hagués dit el Sadeas aquest No. i No el... crec. i Jo aquest Sadeas és... segur. Com es Perquè, deia? és més, si vaig al Google, busco Sadeas, Sí, no? m'apareixerà aquella imatge. Vale, és a dir, Sidious. Ah, doncs no, Sidious. m'apareix... No, m'he És equivocat. aquest, no? O sigui, aquest és sí. el... O sigui, us voleu creure que Elocar, m'acabo no? d'oblidar el nom del... És el que li fa la vida impossible al Kaladin. Ai, Oh, se m'ha Ah, oblidat. Macal. Macal. No, el que recluta a ell i al seu germà. Amaral. A l'Amaram. Oh, jo diria que aquest és l'Amaram. Sí, és la Maram. Ho acabo de trobar. He fet búsqueda inversa de la imatge. És la Maram. I jo el poso aquí, directament a Sin Verdad. Ah, ja, sí, ara... Todo sí, directe. sí, sí, no, sí, no, sí. no hi ha discussió. És... Sí, sí, no, no. És difícil fer més fàcil que els Sadeas. Digues? El Sadeas també, És no? difícil fer més fàcil que els Sadeas. I el de Maram no ho fa. Bueno, aquest qui és? Axis. Aquest és Axies. l'Axis, sí, és veritat. Uf, Ah. jo posaria Chévere, potser, perquè encara A no l'ha mi desenvolupat és massa. que... A mi m'avorreix molt, personalment. parlant. És a dir, T'avorreix? no m'avorreix moltíssim, sí, no sé, Com? no sé. Com? No sé, jo és que Hòstia, que flipa. llegia els interludis i era com, vinga, que passi ràpid, no puc. És a dir, No, a no mi puc. m'agrada, O sigui, la Jo investigació no, que jo fa posaria portador. de... Sí? Portador també, Jo a nivell posaria del... portador. A Em sembla nivell molt d'Adolin. interessant. Portador. Què dius? Em sembla molt interessant, que té molt de potencial i és un personatge divertit, super diferent. Que Ja, quan jo vaig bueno, llegir l'internet vaig quedar, uah, què és aquest personatge, vull saber més. Però és veritat que no fer gaires coses, per tant ojos potser Chévere és ojos oscuros, jo, per la meva part, però Ojos bueno. oscuros, No. va, fem Acceptaré una... el monopoli de la democràcia. Acceptem. Això és molt Chévere, però jo per mi està una mica baix, igual que l'Adolin. Però Sí. bueno. Navani Colin, no? Aquesta? O... O Navani? Jasna, potser, no? Pues ja sí. La Jasna és aquesta, La entenc. Jasna, perquè a sota, no. Ah, clar, la Doncs ni una ni l'altra. Aquesta deu ser Lash? la Xalaix? Sí, pot ser, la Xalaix, sí. Uf, em cau una mica Uf. malament, a mi, Xalaix. O En sigui, sèrio? sí, és com... Per mi és Chévere. Per mi és ojos oscuros, tirant a Kremlino. Tirant a Kremlin, mare meva. Però Sí, per què? Sí, no sé, o sigui, com els seus interludis, o sigui, en teoria és una Heraldo, no? Que té, o sigui, bueno, clar, és que no sabem si els Heraldos són poderosos per si o són poderosos perquè tenen l'espasa, no? Jo entenc que són poderosos per si, no? I va pel món com si fos una... com si no fos ningú, saps? És com raro. Però això Sí, no vol dir bueno, que és que personatge- no m'agrada no que sé. em facin escultures meves, saps? Bueno, és que ets una heroïna, no? Però... Potser és una influencer de l'època i estava fins als mollos, no? Potser. És part de la seva bogeria. La seva bogeria està relacionada amb el seu heraldo, que és heraldo pues això, de l'art, de bellesa i tal.
I llavors la seva bogeria està relacionada amb això. Per tant, és destruir totes les obres d'art. Totes les seves representacions. Sí. Igual que el Càleg, la seva bogeria és suprimir la llibertat, quan en realitat Cuidado que la aquí seva estàs ordre, entrant no? en Ja, el llibre, em sembla, Sí, i el dubtar, perquè també representa la resolució. En canvi, veiem un Càleg que és super dubitós. Pues el mateix amb les Saràs. I em sembla que... Bueno, més a que mi dubitós, em cau bé. jo em sembla que és més temorós. O sigui, que li fa por el que li pugui passar. Bueno, Sí, per tant, està molt indecís també. Sí, una mica paranoic. Però bueno. li Chévere. donem llavors un chévere. Sí, un chévere. Sí. Chévere. Chévere. Caballeros Radiantes com a tal. Què entenem com a Caballeros Radiantes? La idea, l'ideal de Caballeros Radiant. O... Jo havia pensat que no fossin els Caballeros Radiantes abans del dia de la traïció, saps? Mm. Diem el dia de la traïció tenint en compte el que hem dit abans. Ojos oscuros, no? Tipo, fan una mica de ràbia. No, però, o sigui, a mi m'agraden perquè eren com, saps? Sí, a mi m'agrada. A mí m'agraden, no, fíjate. A mí em semblen que són pavos que li han posat com el level up i una miqueta així de gratis, no Sí, sé. però pensa que han fet els juraments, Vull dir... Ja, però sí, a veure, no Això- sé. Són els Però Mr. Perfecto, saps? Mr. Sí, Perfecto, ho fa això tot bé. també. Sí, sí. És que em sembla, és això, no m'agrada que tinguin Posarem arista, radiantes a ojos oscuros, No? Sí, no sé si són conscients. Ja, Una mica injust, no? Però... ja, però clar, és que a mi, clar, és que no sé mateix, perquè clar, si són els previs, jo no tinc ni idea dels previs, Bueno, saps? De... és que... Tenien Clar, l'ajuda dels heraldos perquè no també, no? coneixem Per gaire. fer els juraments. Ojos oscuros, tío, són Vinga. ojos oscuros, Ojos tío. que- sucios. Ojos En el, oscuros. en el ritmo, l'escena al final de l'Adolin, Albert? El ritme, l'escena... En aquella escena, Sí. buah, és brutal. I si tenen Sí, aquella clar, és mentalitat, llavors... clar, és que el Matías no té en compte això, saps? O sigui, No. per això estic dient que potser està més amunt. Vale, Sí, però de llavors, moment chévere. deixen els ojos oscuros perquè s'ho mereixen per flipats. Sí, sí. Exacte. Sí, són uns funcionaris, en plan, els tocava treballar i ja està, i treballaven, i ja està. No, no, Vale. exacte. Què més podia fer? Fer vídeos de YouTube? No existia, no. Un podcast, tampoc. Bueno, I és el següent. seguim amb els... Seguim amb els... jo diria que això és el patrón, però no sé si Jo crec que és posar-ho a... El patró de Shannon, vols dir? Jo diria que són els... Ah, bueno, clar... Oh, és que hem de tenir en compte Sí, el quart o... són els críptics. Jo posaria patrón, sí. críptics. O sigui... Bueno, jo fins a un set de críptics que no me'n recordo molt, perquè és, diguem, el segon, realment. És a dir, no sé, bé? No sé. Jo els posaria existeixen. a portador, els críptics. Jo Els és que... críptics, però jo faria... Estem fent els críptics o el patrón? Bueno, és que patró. de fet, només fins al tercer només coneixem el patrón, no?, de críptic. Patrón. Després ja coneixem algun més, però no ho podem dir aquí. Jo els posaria a portador o radiante, Jo Radiante. Radiante, no, sí, sí. Hem posat el patrón per sobre de l'Adolina, també. És que... Bueno, i jo explicaré si jo també ho voleu... posaria per sobre A veure, Sí, sí. a veure, a mi em fa molta gràcia el patró, però clar, tampoc. Per mi és el personatge més divertit, pràcticament. Jo explicaré per què m'agraden està tant, molt bé. també, perquè vaig fer la Radiant Quiz que té Brandon Sanderson a la seva web i jo sóc de la seva ordre de Radiants. Tejedores Sí, de luz. tejedores de sí. luz. Bueno, Tal qual, Dalinar sí. Colin jo el posaria en Heraldo, no? No hi ha... Heraldo, No. directament, en plan, no, No hi ha discussió. no hi ha discussió, és que és No. increïble, És I a dir, Kaladin, és que... aquest Ara no és podríem posar en comptes... No, el Dalinar hauria d'estar... una categoria per ells. Sí. com es diu? Dalinar, no? Categoria Dalinar. Adonalsium. Sí, no? Bueno, aquest Sí, sí. entenc que és el Kaladin. Sí, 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 a sí. veure, Caladín. Pobre Caladín, pobre. Sí, sí, jo el posaria Heraldo o Radiante. O sigui, No, Heraldo. Heraldo, no. A hi ha veure, sí, moments a que mi, potser es fa a mi, pesat, però... a mi per no m'agenar... És que a mi m'agrada molt del primer llibre. El Kaladin de primer llibre té que està en la Sí, sí. merda, I el en plan que quart. està super... M'agrada moltíssim. Us Perquè, et molarà molt el quart llibre? sí, en plan, està més en la merda, perquè jo vull que mori, en plan... Sí. El quart literalment Vaya spoiler, vaya spoiler. és el punt més baix del Caladín. I com més pateix. Està tot
puta estona al bord de la mort, no sé. Però tampoc em sembla tan... En plan, per exemple, no em sembla tan pesat en primer llibre. En plan, no em sembla tan melancòlic. Jo és No, que... no em sembla realment. Jo és que tinc un record molt romàntic del primer llibre i era com, cada vegada que llegia, o sigui, em llegia un capítol de Kaladin cada nit, o sigui, no me'n recordo exactament, però era més o menys un capítol de Kaladin cada nit, i era com un calvari que estava vivint cada nit al Kaladin, i era com, a veure què li toca avui, avui Sí. l'han fet baixar els abismos i li registren hasta no sé Sí. què. Sí, sí. Sí, no sé, a mi m'agrada perquè això, perquè és com la superació, no? De mica en mica, no? En plan, Sí, hòstia, no sí, sé. sí. A mi, Bueno, Totalment. a mi, jo també vaig tenir la mateixa sensació, sobretot a la primera lectura. La primera lectura sí, la primera ha avançat lectura... molt bé. Uau, què li passarà ara? Justament el que has dit. Però ja la relectura passa Sí, volant. sí, O sí, a mi sigui, em va passar el és mateix. com molt curt, fins i tot falten coses. I de debò només passa això? Sí, Jo sí. recordava molt més. Ja, Sí, No potser sé, és perquè la primera vegada no estàs... O sigui, no estàs ja. preparat al que li no saps què passarà. passarà. O Sí, sigui, perquè... coincideixo totalment. Com... És O com quan vas sigui... per un camí. El Sí, primer cop que fas un camí que no coneixes, se't fa molt més llarg perquè has d'estar atent per on vas. sí, sí, Però quan sí. te l'has fet 50 vegades, de cop sembla molt més curt. És el mateix. Sí, I sí. potser perquè cada capítol que ho passa malament, per tu potser és el... O sigui, el culmen de... No ho pot passar més malament. Llavors, el següent capítol... Hòstia, ho està passant pitjor, saps? Sí, sí, sí. Bueno, seguim, si voleu, comentem Sí. una mica més. No, Eh, seguim Sí. perquè... Per això, Elocar, perquè aquest és és... Elocar, Elocar. a mi els primers em va semblar una mica Elocar, pesat, però després l'evolució em va agradar molt. Sí. clar. Mm. O sigui, jo el posaria a nivell de portador, potser. O sigui, potser depenent del llibre. És Si fos pel chévere, primer, sí. si fos pel primer el posaria Kremlino, però si fos pel Sí. Sí. el tercer el posaria portador. Per tant, a mi ja el Chévere. posaria chévere. Chévere, no? Sí. Chévere, sí, chévere. em sembla bé. Aquest és Gavilar, Colin? Gavilar? Sí, Uf, sí, bueno. porta la corona. Jo, o sigui, el posaria Kremlino, Jo també. Bueno, és que ja, és que no, tampoc... Fins a on jo sé, no és que faci molt. És el com... És el Starboy, no? De la justificació de la història, però tampoc... No, i a Ah. més els... No sé si Sanderson ho està fent expressament, però és que si És una t'hi miqueta fixes... en Ned Stark, saps? Jo crec. Sí, No, pitjor, pitjor. Però almenys en Stark tenia alguna de moral i alguna d'honor. sí, clar, és que partim és del un- punt que el David i jo ens hem llegit fins al draft del cinquè pròleg, o sigui, el draft del pròleg del cinquè llibre, que digui, i Sanderson et porta cap a un camí perquè et caigui a Gavilar Colin cada cop pitjor, em sembla. Sí. I em sembla que he fet una mica d'espoiler, em sap greu. Bueno, No. Llavors per això el Sí. posaria a Kremlino inclús a Sin Verdad. hòstia. Jo, si en veritat potser no, perquè sí que té un punt que volia salvar de debò, però... Kremlin. Kremlino. Kremlino. Té un punt de redempció molt fluix, però el té. Sí. Clar, el dir-li al seu germà, no?, que digui... Per exemple. Això Sí, entenc que però són els clar. heraldos? Sí, són els Geraldos. A mi, Ara, a mi em mola molt el tal que... Bueno, li agrada molt morir, no? O sigui, li agrada molt... O sigui, es diuen al primer preludi que li agrada Que li molt agrada morir. anar a batalles perdudes. I després veus... Sí, sí. Jo el posaria Heraldo, O sigui, si fos pel talent, o com es pronunciï, No, si només fos pel tant, sí. Però els altres Heraldos, sincerament, són una mica merdes, són més merda. sí, són així, sí. En general, jo crec que igual. Posem a procedeix. portador, potser? Porta, Perquè tal està tirant cap només amunt, porta. està fent-li el carrito, no? A la resta. Sí, sí, sí. És com que els cabellos radiantes i cerados és com es toca ser així, saps? Sí, És com que ja són professors, full processos d'una universitat, i com que ja està, ja han guanyat, no hem de fer res. és que tu I els altres, imagina't... i és que volen ser portadors o que volen ser cabellos radiantes es maten, saps? Sí, sí. És que tu imagina't no sé quants mils d'anys de tortura, no sé si eren 4.500 anys de tortura, fins que diuen fins aquí, no? Fins Sí, que una trenquen el miqueta... pacte de... Sí, Bueno, no una se sap si miqueta el trenquen. PSD, no? Potser. Sí.
Llavors, posem a portador o a Chevere? Portadors, son portadors, potser, Portador. no? En plan, ni completos, no, alguns? Sí, sí. Jasna Collin era Radiant. Era, era per mi era Aldo, sí, no Aldor, puc. sí, En A sí. mi plan, Radiante. jo Radiante. perteneixo a la seva ordre, saps? És a dir, no puc. Sí, quan vam fer el quiz de la web de Sanderson, ell va sortir els Cole, no? Es diu? 90. Sí, 90, pràcticament. I és que la posaria Heraldo si no fos perquè no... Perquè no té no moral, no? A vegades. és per l'escena de filosofia, Ah, bàsicament. Només per aquella escena la baixaria a Radiante. L'escena de la am, filosofia, dius? La de que se'n va al Sí. carrer... Bueno, aquesta escena en Que va concret. i es carrega 3 pavos perquè sóc la Jasna i... bueno, però, no sé. clar, és que és difícil, parlar-ne, perquè, clar, al final, És com el... sí, O sigui... Digues, digues. sí, al final, recreem l'escena. L'escena, Shazna, no? Colin va a un barri així, super perillós, de nit, amb la Shallan, i ella espera, literalment, que l'atraquin. D'una manera que, bàsicament, que la matin o que la facin coses pitjors, no? Mm. I ella es defensa i es carrega a tots, bàsicament, a tots tres bandits d'això. Per tant, la idea és, ella ha fet malament defensar-se o clar, No, el que està malament és anar mm, Anar expressament. sabent... Clar, després Sí, s'hagués pogut clar. defensar moltes formes, no cal matar. Sí, però és el que diu ella. En realitat, o sigui, no pot una persona passejar pel carrer que ella vulgui, en aquest cas concret. Sí, com el de la minifaldilla, no? Però Sí, clar, és el tema de... Sí, és aquest tema. O sigui, realment una persona hauria de poder fer el que vulgui sense dependre dels altres. després no mates. Vull dir, Ja, no però... calia matar la gent. Sí, sí. És el dilema aquest que està plantejant. Saps? Realment no hi ha una resposta correcta. Bueno, potser sí, Per no? mi- O sigui, després si és una mates a raó. tres és la persones llei. te'n vas a la presó, no? Però Exacte. Però no És perquè la sigui raó bé, moment que potser. mates. a no ser que siguis Sí. un membre de la realesa, com la Jasna Collin. Exacte. L'Open. Sí, l'Open Heraldo, posaria jo. Vamos, a mi, en popular opinion, ahora, està bé, però no sé. Es fa pesat, A no? veure, no sé, normal, no sé, està allà. Jo per mi el l'Open era el millor i després a la relectura de Downshard, de l'Esquerda d'Amanecer, se'm va fer que havia perdut la gràcia. Tipo, que ja Sí, no em és que feia tanta a gràcia. Downshard és com... O sigui, potser és per el tema de la seva evolució, no? Però Downshard es fa molt pesat, perquè potser és el que busca Sanderson. Sí, treure potser, no? Valor, potser, d'escena. No vull fer spoiler, però és per un tema de... per la No seva sé. evolució. Es fa Però pesat. l'Open es basa en la idea de que té molts cosins, ja està, és l'única Sí, broma no? així. Això ho va fer inspirant-se en algun lloc de Latinoamèrica que diuen que tots són cosins? Us Sí, sona? bueno, Sí. bàsicament. Bueno, les famílies són grans, no? Clar, Sí. en general. Bueno, Sí, Radiante, Portador, Bé, a veure, Radiante, vinga, perquè Radiant. vosaltres diu bla bla, però jo ho posaria chévere. En plan, està allà. Aquest no sé qui Jo el és. portador. No Portador. pots estar per sobre de l'Adolin. És veritat, també. No, clar, no, sí, exacte. Haurem de no. posar Ah, l'Adolin no, a Radiante, Vale. eh? Radiante sembla bé, si vols posar d'això. Canviem l'Adolin llavors, no? Sí, vinga, va, Sí. Radiante. Vale. Llavors, ara podríeu pujar el l'Open, si voleu. No, ja l'Open No, està bé. ja, és un hombre ja. del puente al final, no? Es ojos oscuros, yo no puc asignarle un puesto més gran que capità, no puc. Sí, sí. Aquest Aquí no sé qui qui és? és. Renanin, potser, o què? No crec. Pot ser el No. Moash, Pot ser el Moash. Moash. Sí. Ha de Sí, ser perquè... Moash. Sí, ha de ser el Sí. Moash. Sí, Perquè- Moash, sí. Vale, Moash, sí, doncs... Moash. Gremlino, sí, en verdad. Sí, quasi, clar. Sí, exacte. Un popular que, opinion... Sí, no, que va, però totalment, en plan, és a dir, és que fins i tot en el primer llibre és com que no pinta res, en plan, com que No. és com, sí, vale, està allà, però és la contra de tot, en plan, Sí, em està sembla enfadada que per tot. Sanderson el va plantejar com a una imatge del Kaladin que no hagués fet les decisions correctes, o sigui, correctes, potser honorables, saps? Però, Mm. no sé, a mi des del primer moment que apareix, ja em dóna mala espina, mai em cau bé. Sempre és la típica persona que dic, aquest pavo és un imbècil des del Sí, primer moment que sí, el sí. veus. Totalment, totalment. I no entenc com el Kaladin el veu com el seu millor amic.
I cap Què? Bueno, Jo, perquè jo, és un... jo això no ho he llegit, realment. En plan, això de que ho És un... posa ho en diu un moltes tertuli. vegades. Sí, sí, sí. Ho diu moltes vegades a Caladín, que Mo és el seu millor amic. Què? Però que és absurd, en plan, és una tonteria com una casa, és que no es sustenta per cap lloc, en plan... Que no. En plan, a no ser que Kaladin tingui una relació gay amb Moash, jo no entenc. En plan, si és així, vale, ho entenc. Potser en intimitat, bla, bla, però no és el cas. Doncs Saps? potser has donat a la clau, Has donat a... Em sembla que és un tema de rivalitats. Increïble, en plan... Sí, sí. Ara en tinc l'obsessió. Clar, ara, hòstia, ara sí que, ara sí que quadraria, clar. Hòstia, no és mala, No és mala, M'està agradant la idea i tot. No, és Clar, el... és la Sí, l'ha sortit el maig, no? El de Sí, Kaladin no? estava ja, no? Això, 5 anys, 5 anys enrere. Em falta l'interludi de 5 anys enrere. Kaladin es va fer Tinder perquè estava sol perquè no estava tient. Saps? No es podria dir el Tinder de Rosar. Tiendir. Tiender, no? De què va sortir? Tiender. De què va sortir? Clar, seria vincular canyes, no? Una miqueta, no? Però clar, només escollirien l'estona, potser, no? Bueno, clar, són imatges, al final. Sí, clar. No, jo penso que és més un tema de rivalitats, en plan, qui és el millor dels dos, saps? I com entrenaven junts. Al final, sí. Sí, Bueno, no sé. No sé. seguim. Moltes escenes, Sí. moltes... Sí, Seguim. Sense el fanfic. Si no... Això... Bueno, següent. Que cada Nava- collons Navani. crec que existeix, Existeix el fanfic Moash. Sí, segur, d'aquestes coses... No, no. Que em sembla que l'he escoltat. Vale, Navani, no? Navani Colin, No, Heraldo. Heraldo. Bueno, vale. No hi ha discussió. Claro, és que no t'has llegit el ritme. Però hem dit fins a juramentada. Bueno, fins a juramentada potser la posaria Radiante, però... Sí, Sí, no, a veure, està bé, en plan... Però ja està, no sé. Jo crec que Però també ens- agafa molt Navani protagonisme per Dalinar, Bueno, Però ja ens has vist l'Albert i a mi, com hem dit sense dubtar-ho, a l'unisson, Heraldo. Heraldo. Vale. Vull dir, és per alguna cosa. Sí, sí. Bueno, Padre Padre Tormenta, Stormfather, Bueno, no sé. és un tio. tema, l'Stormfather, o sigui... i A més veure, a- Stormfather per mi és el típic profe que posa els àudios de presentacions i ja està. No sé. Bueno, Ojos Sí, una mica. oscuros, no? Ja està, no? Ojos oscuros o chévere, és que hi ha sí. un tema perquè havent-se llegit el draft del pròleg del 5è llibre, Bueno, no és canon, per ara. No, això Ja, no és ja. canon, no és canon. hi ha un tema... Al principi el Padre Tormenta era molt imbècil. Molt. Sí, Sí, és molt... Fins a sí, nivell de sí. Kremlino, ojos És molt oscuros. xapes. És el típic que... Sí. sí, jo que tinc una... tracta de- Bueno, jo tinc un munt de teories relacionats amb el Padre Tormenta. Inclús algun dia podríem fer algun especial de teories sobre el Padre Tormenta a lo 17ª esquirla, no? Ens dediquem només aquell dia a parlar del Padre Tormenta. Jo m'hauria d'informar llavors. Bueno, el posem a Chévere com a molt, no? A Ojos Ojos Oscuros. Oscuros. Sí, a Ojos chévere. Jo Oscuros. sí, chévere com a molt, ojos oscuros, en plan... Sí. No he vist Això més sí que... ojos oscuros que això, que va de tormenta. Això potser sí que és un popular opinion, Vull dir, potser hi ha gent que el posaria cap a dalt, Bueno, dona igual, en plan, Sí, sí. sí. A més, li passa el mateix que amb els ratllantes. És un flipat. Sí, sí. En plan, li ha tocat, ha fet l'oferta en LinkedIn i l'ha sortit l'oferta de primera. I ja està, hòstia, Sí. ja està. Ja he treballat. Llavors jo ja he canviem fet aquesta la- categoria d'Ojos Oscuros per No flipats, No, no? ojos oscuros que sembla bé, sí. Ojos Flipats. oscuros barra funcionaris del Cosmere, sí. Vale. Sí. Aquests Pares del diria- Caladín. Pares del Caladín, sí. Diria i- Jo a la mare la sí. posaria Radiante, però el pare és complicat, O sigui, El pare a mi m'agrada. sí, hi ha Crec que dels moments... pocs Clickaway. Chévere. Chévere. Chévere portador, Chévere. Posaria. Per la Sí, Jacina. chévere portador. I el Lirin, és que clar, el Lirin molta gent l'odia i el posaria a Kremlin, estic segur. Però a mi no em desagrada. Estic d'acord bastant amb les seves idees. Sí, és el típic pare estàndard, no? Que... No és estàndard, l'està descol·locat. No està vivint a Sí. l'època temporal que li toca. No s'està Està fora, ubicant, no? està fora de context, no? Està... Clar, Sí. ell està vivint a l'Europa del segle XXI.
Super. Clar, quan Sí, realment no? està en la dinastia Mao. Sí, saps? Clar, ja Sí, recia. sí, sí, sí. Chévere, llavors. Chévere, chévere, sí. Aquest no sé qui Renarin. és. De Renarin. cara. Renarin. Ah, és veritat, perquè Sí, hi ha sí. com unes ulleres, no? O sigui... Bueno, sí, No, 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 verdad. no. O sigui, ho he posat per si s'ampliava, no per si... Ya, se Jo ampliaba. el posaria Radiante, Ah. també. Radiante o Portador. Portador, jo. Sí, no? Em sembla una mica sos encara. És que Encara. és molt soso, eh? No, però si analitzes, jo que sé, per exemple, les escenes de Palabras Radiantes, quan se'n va a protegir son germà, és com... Quan saps per què li passa el que li està passant, és com... Ja, sí, però bueno, tampoc... Viu molt a Sí. l'ombra de Gadolin, jo crec. Sí, També. viu És que molt. encara així, molt, sí, no... I no l'hem No, vist no gaire. volem... No volem gent dependent, és un ojos oscuros, realment, sí, literal. El baixo Chévere, llavors. Sí. No, el portador sembla No? bèstia. Portador. Portador encara no ha pres prou protagonisme, però... Jo crec que podria, sí, jo Sí. crec que... Moash. No, aquest és el No? Roca. Ah, no, sí, el Roca. No? Roca Roca, m'agrada, no? però no m'agrada que no pugui prendre partit a les batalles, saps? Ja, és molt És una frustrant. shit, sí, és un... sí, en plan... Chévere perquè, mira, és majo, això, guai... Fa bromes, no? A vegades. Però bromas, no? Bromas. El bromas, Però, no? però No, realment és un ojos oscuros, però com una casa, sí, sí, No, literal. és portador, no. Portador. Portador. En plan, Portador. Un que popular diu quatre... opinion, nosaltres, eh? Sí, no, no, no. Però sí, és dels pocs motius que el Kaladin manté la cordura. Ja, però no és la persona. En plan, és a dir, és un coach, està bé, però, saps? Jo t'he mirat la foto, com t'ho pareix el seu caldo, el seu... És veritat, i a més té escenes molt bones de... en el primer sobretot, però... L'hauríem de posar aquí, no? Entre aquí. Sí, A mi em intermig. sembla un pro. Bueno, clar, i desenvoluparà bastant, en el cinquè, em sembla. Bueno, en No ho sé. l'intermig entre el quart i el cinquè, em sembla. Sí, aquest sí. Bueno, fiqueu-lo on vulgueu, però... Sí, bé. verdad. Sí. No. És radiante, portador, radiante. Vinga, Xala. portador, va. Vale. Per mi. Que és de la Rizn, ho he buscat ara. Risn? Ah, bueno, Ah. clar, té la... Té el... Portadora o chévere? Uf, jo estaria Oh. portadora, Tirant a Portadora. Radiante. Sí, Es fa una Sí, sí, mica és molt pesada, bona. també, però... al principi sobretot. Al principi és complicat, sí. Sí, Però- I no parla d'ella sense... O sigui, sense haver llegit Esquerra de l'Amanecer també és un tema, saps? Mm. Sí. És un tema. És un tema, O sigui... Sobretot pel final, o sigui... Sí, és que mola molt la Rizn. I està molt bé l'Esquerra de l'Amanecer gràcies a la Rizn, gràcies a com tracta el problema. O sigui, la... Sí, jo ho he Res, pensat molts possible. cops i gràcies a l'Open també, o sigui... Mm. És com allò de la gent que té la pell fina o no te'n riguis d'aquesta gent, no? A vegades també... O sigui... Hi ha una situació, potser és una mica spoiler, que l'Open fa broma de tothom, no? I hi ha algú que li diu... No facis broma d'ella que està en cadira de rodes, no? I diu, no, precisament per ser inclusiu he de fer broma amb tothom, no? I jo penso algú semblant. Sí, És una molt mica un conciliador. popular opinion, però... I... No, jo estic d'acord. Vinga, Sadeas. Ahora, Sin verdad. no, a ver, a mí me agrada la comparación entre Amaran y Sadeas. En plan, realmente Amaran es sin verdad absoluto, pero Sadeas es que yo creo que es cremilo. En plan, es molt dolent. Però almenys és un cabron que diu que no fingeix, saps? És a dir, Sí. sóc un cabron, tio. Esta no... I, bueno, Sí. i això està bé. Sí, Està bueno, bé. I almenys en el passat sí que tenia... En el passat Clar. sí que em queia millor. sí, però es mou És una sempre pena. pels seus propis interessos. O sigui, Sí, però ja ho realment saps. no és Però un... Sí, sí, Mm. Però no és una serp com el Ja. l'Amaram. no busca fer més mal, sinó busca el seu benefici. Bueno, no ho sabem. Igual sí que hi ha escenes que ho Almenys demostren. té carisma. Almenys el Sadeas té carisma. Té L'Amaram no té carisma, sí, sí. És veritat, no té carisma, és una shit. És com un... Sí. Realment és el ojos oscuros dels príncips, sí. Cada cop que llegeix Amaram és com... Oh, quin pal. Sí, sí. Sí, vinga, què farà? Uau, he parlat amb aquest, guai, ja està. Sí, sí, Vinga. sí, sí. Hoyt. Joder. Heraldo, no? Heraldo. Jo posaria Heraldo.
Bueno, Sí. sí, clar, no? És que al final li ha donat moltíssim protagonisme, no? És com el personatge de Brandon Sanderson, no? Sí, Una miqueta com el és seu el fill. seu... No... Em Sí, sembla sí, que sí, és sí. dels primers que va fer. Pot ser? O... Potser. El Potser primer... és el personatge principal de la primera novel·la que va escriure el Cosmere, com es deia. Sí, Dragonsteel, no? Dragonsteel. Em sembla que es pot llegir si vas a no sé quina biblioteca d'Estats Units i fas no sé què. Ah, sí? No ho sé. Sí, sí, sí. Però el primer personatge del Brandon és el Dalinar, realment. Sí, sí, sí. Em sembla que ho va dir fa poc, en algun... No, ho No? va dir fa molt. O sigui, Ja però se vull sabia. dir que ho va recordar fa poc, em refereixo, en Pot ser, algun escrit. pot ser, pot ser. I més De a fet, el més seu l'està... fill es diu... Dalin, no? Em sembla que es diu. Sí. Dalin. Dalin, sí, sí. Zed. O sigui que no... Bueno, pot ser que el mati, no? El Dalinar, però... Bueno, a mi Potser. personalment, em semblaria increïble que em matés al Dalinar. En plan, com... Jo no descarto gens. Jo En No. no... plan, és que Sí. estaria super guapo. És que literalment mola, perquè és que Jo... entens la idea de morir com dona igual, perquè el que importa són els fets, són els actes honorífics. I em flipa molt. Sí. Sí, sí, sí. És increïble. Jo penso que més que matar-lo, bueno, li passarà allò que li ha de passar si li passa... És que no vull fer spoiler, treu-te els auriculars un moment. No. No, és igual, Si, no ho si diguis. perd el que ha de perdre, Sí, vale. es tornarà dolent, no? Diguem-ne. No ho Podria crec, ser... dolent tampoc. No, però Dolent. ja m'entens, o sigui, per no fer-li spoiler Sí. al Matías. tu creus que podria tornar-se dolent a la trama? Sí, Estaria guapo, sí, sí, realment. jo penso que sí. Hòstia. O sigui, No sabia més que podria ser. tornar-se dolent, o sigui, es tornaria... M'explico o no m'explico, David? Sí, sí que vols dir, però... no, no ho sé. És que estic entrant en conflicte, no vull veure un Dalinar així. Sí, molaria que Dalinar es tornés dolent, matés al Kadalin, no? I després el seu fill, Adolin, que fos no sé què, saps? No, no crec que vagi per aquí el tema. Anirà més aviat per una... O sigui, perquè ara o sigui, està apuntant el Brandon cap a una era més interestel·lar, entenc, no? Llavors seria Dalinar anant a per, jo què sé, Se'n va de cap a vacances, cel Dalinar, no? i rebenta tots els elantrinos, no? O... Sí, Que els elantrinos, cuidado, que també es veu que estan molt OP. Tan chetos, Sí, sí. Ojo. Sí. Sí. Bueno, seguim perquè portem 37 minuts i no Vale, estem vinga, va, acabant amb el... Vinga, ràpid, vinga, va. Jo... Seth. Sí. A mi m'agrada, a mi m'agrada molt, també, realment. sí, sí. En plan, m'agrada que sigui una merda, que pensi que és una merda, però que així faci coses. En plan, és com, bueno, treballa, no? Jo et tiraria cap a Radiante, Sí, Jo ojos Radiante. oscuros. Què dir? És molt pesat el Seth. Els únics capítols que m'he saltat alguna vegada són els del Seth. Per la relectura l'únic capítol que m'he saltat era el Seth. Bueno, clar, en relectura sí, tots els capítols de... Per exemple, de... Jo què sé, allò que va matar algun rei de Jacobet, per exemple, com que te'l pots pesar. Però els capítols del ritme de la guerra són molt... A mi m'agraden molt. I sobretot... No em desagrada, però és molt... És un tio, a veure. Vale, sí, ets inverdad. Penses que ets inverdad o el que vulguis. Per què segueixes les ordres d'una pedra? M'és igual la teva cultura, vull dir, i després et lamentes. I després no és que hi hagi cap vincle màgic ni res, no. El vincle és simplement la seva moral. És raro, és un pavo raro. Bueno, clar, o sigui, ell segueix les ordres d'una pedra, però nosaltres també seguim ordres de papers, saps? Vull dir... Ja. O sigui, realment és com Paper estigui mojado, posat. Paper mojado, l'altre és paper roca, Però, no... però jo no mataré ningú, saps? Vull dir, si m'ordenen matar... Sí, vas al jutjat i estàs condemnat a matar. O sigui, a seguir les ordres de qui tingui els teus papers, no? El teu DNI. Sí, és que em sembla una mica absurd, no sé. Bueno, el posem a... Portador. no? Portador, sí. Vale. Porta, perquè porta unes passes, sí. És que nada. Xalan, Xalan, un no? popular Xalan? opinion, també, Hi ha gent que li agrada molt i hi ha gent que se li fa pesada. A mi m'agrada molt.
A mi... A veure, està molt guai. A veure, sí, Radiante com a mínim, jo crec que sí, perquè al final escriu molt, Xal, en plan, parla molt, Xal, al final, no? M'agrada És molt difícil, no? M'agrada molt com tracta el tema de la personalitat múltiple a Sanderson, Igual. però el personatge en concret se'm fa molt pesada, saps? Que igual és el que li passa a una persona amb personalitat múltiple, no? Que se li fa molt complicat seguir endavant, no? Però Molt clar. De fet, Sí, per allà realment... el trastorn. Sí, per llavors mi seria Radiante, sí. la posem a És radiant. Radiant. Que segurament que ho veiem, ja sempre m'ha caigut bé, no sé. Sil. Sil m'agrada molt també, la posaria a Radiante o Claro. Heraldo, Hòstia, Heraldo. Jo Heraldo, sense dubtar. Sí, no? És la MVP. Si el Caladin està viu, és gràcies a Gausil. Sí, Res sí. més. Sí. Tarabankian. Aquí seré jo qui diré un popular opinion Complicat. que el posaria a Radiante com a personatge, Com a personatge, sí. Sí, sí, Com o a sigui, persona- per mi és la... Sí, Es que clar, com a persona sí, verdad de calle, no? Però... Sí, sí, però m'agraden molt els debats... Bueno, ara potser he fet un Molt spoiler, no? Els debats que té amb el Dalinar. O sigui, com que són dos cares de la mateixa moneda i Sí, totalment. m'agrada molt. O sigui, Sí, sí. si És per que- tenir un assassí a la presó he de tenir 3 persones innocents a la presó, els tindré, m'és igual. L'únic problema és que és molt superbi. Tipus, molt... Sí, clar, o sigui, per full of prendre himself. aquestes decisions has de ser així, no? Entenc. Vull dir, el seu problema és que, vale, sí, entén la seva lògica, vale, sí, entén per què segueix el diagrama, és l'únic que es pot fiar, tal, però és tan arrogant Sí, que no és capaç de concebre que s'està equivocant Chévere. o que altra gent pot també aportar. sí, clar. El posem a Chévere, llavors. Mhm. Totalment. Sí, Ah, chévere. està Chévere. Tien, no? Això és Què? Tien? O què Tien és? o Lift? No hi ha Lift. Bueno, perquè no estan tots, no? No, clar. És el Tien, sí. El Tien. Búsqueda inversa. Ha de ser Heraldo, O sigui, Què dius? És que sembla m'ha semblat molt avorrit el Tien. Tien, Kremlino i ja. Ojos Uf. oscuros. És Vols ojos dir? Però és que oscuros, fa no? molt... O sigui, l'escena, el momento, no? Tu saps els què estic dient, momentos, sí, Albert. sí. Els momentos. El momento... Sí, sí. mm. O sigui, jo per mi és de les persones més honorables de l'arxivo, Sabent això. Sí. Sí. Però em cau malament, és molt avorrit, és un... pelmazo. No sé, és el motiu d'alegria de Kaladin en els flashbacks, O sigui, Sí. el treu de la depressió que Sanderson et planteja i a mi em va agradar bastant. Mola perquè ara hem fet realment tier list en funció del hype que es dona, realment. Ja està. Una mica. Sí, literal. Radiante, va, radiante. Vinga, doncs ja ho tenim. Voleu Passa la alguna Lift Heraldo. Lift Heraldo? Sí. I una altra controversial. Bentley, radiante. No ho sé, Radiante i espero no em calenti. Sí. No posi Heraldo. Bueno. Portem 43 minuts, amb la tonteria. O sigui, Sí, hòstia, sí. havíem pensat de fer els capítols, els podcasts de 30 minuts i potser els haurem de fer una hora al final. Sí, o si no ho retallem i ja està. Sí. Per més avorrides. I, Bueno, volem doncs- parlar d'alguna cosa més? Deixem fins aquí el tier list. Tornem a Perfecte. la cortina. Que això era un podcast, vale. Sí, no? En teoria aquest podcast es diu Rere la cortina. És que l'efecte de so d'Eric Andre. Sí, els típicos... les risses enlatades, es diu. Ah, l'haurem de posar. Sí, no? Ah, veritat, sí. Quan expliquem un xiste de l'Open, Del Open, sí, perquè, hòstia, especial xiste del Open, no? sí. Bueno, doncs això no, aquest en principi no era simplement centrat en l'arxiu.
O sigui, el que volíem fer-ho era, en general, amb fantasia en general o llibres en general. Perquè, per exemple, jo, no sé, ara mateix a l'arxiu em fa molt que no llegeixo. I estic llegint més, per exemple, a la Rueda, o estic llegint més al Mundo Disco, estic llegint més llibres de filosofia, no sé, m'agrada també parlar d'això. O sigui, volíem centrar-ho en tot en general, però ara mateix portem 40 minuts parlant de l'arxiu només. Sí, o sigui, ho hem fet per dinamitzar-nos una mica, que sincerament m'ha agradat bastant, perquè, o sigui, al principi hem començat molt cohibits i després ens ha anat millor, o sigui, ens ha anat bé per començar a parlar de manera més suelta i tot Ens hem això. oblidat on estàvem, Sí, o del que preteníem fer. o sigui, com quan estàvem parlant a la universitat d'aquests temes, per exemple. Però Llavors, bueno. Digues. Digues. Vam fer una mini escaleta de seccions, no? Sí, vam fer un guió, però, clar, el tier list se'ns ha menjat el guió. O Però bueno, seguim, endavant. Sí? Seguim? Sí, serà més ràpid ara. Sí, portem 45 minuts. Vols que Igual, després ho tallo. tallem i torno a posar la intro i fem el segon capítol? Vale. En plan, el segon capítol què és? Ah, no, el segon capítol és el de... El segon capítol és explicar què volíem fer, no? Mistborn. Sí, Mistborn. És un tier list. No que no Tier pots parlar list. de l'era 2, tampoc. Clar, Però la primera era ja està suficient, no em fotis, saps? Bueno, podem fer una tier list de la primera era, la no? pitjor. També. Primera era. Primera era. Sí, first era, aquí posa. Sí. Primera era. Com acomiadem? Com acomiadem així? Sí, em sembla bé. Adeu, no? Vinga, adéu, que vagi bé. Acomiadem així, ja està. Bueno, Sí, ja doncs, està. fins aquí rere la cortina i ens veiem, no sé, al final, si fem tants capítols l'haurem de fer setmanal. Bueno, Diari, és igual. no? Diari, no? Al final, A cada hora. a cada hora. Bueno, doncs, no sabem cada quan ho farem, però ho anirem fent. Fins aquí rere la cortina. Adeu. Adéu. Caminante en el camino se hace el primer paso, que es lo más importante.